Hola a tothom! Us agrada el cinema apocalíptic? El survival apocalíptic soft? Com soft? Però això existeix? Doncs sí, existeix. Ara en veurem una. Avui parlaré de Finch, un curiós encàrrec per Apple TV del 2021 que ha quedat soterrat dins el catàleg de la plataforma d'Apple i que mereix donar-li un cop d'ull. I què ens trobarem? Doncs l'argument és molt simple. Ens trobem amb un científic aïllat, sol, malalt, que crea un robot amb una emoció molt peculiar i que s'endinsarà en un viatge tant a l'exterior d'un món apocalíptic com una reflexió interior. I mentre fa aquest viatge per aquest món apocalíptic, el robot va prenent consciència de com ser més humà. El director d'aquesta pel·lícula és l'argentí Miquel Sapochnik, espero pronunciar bé. I que és molt curiós aquest director, doncs ens va donar una petita meravella d'acció i humor negre que es deia Repo Man, del 2010, amb el Jude Law, de veritat, molt recomanable si voleu passar una bona estona i ja dic, amb un toc d'humor negre molt interessant. Després ja va passar a ser director de sèries i s'ha especialitzat sobretot en Joc de Trons. Aquí fa una factura impecable. Realment la pel·lícula visualment impacta i està de meravella. On tenim el però? On no li podem donar un 10, una excel·lència? Doncs en el guió. En el guió naufraga a estones, i estones és brillant i algunes estones no arrisca. I és que el problema és aquest, que no arrisca, perquè estem en un món apocalíptic i hem d'entendre que la duresa d'aquest món també va enfront la raça humana, que aquí queda molt diluït l'amenaça. I és que venim de meravelles apocalíptiques, com per exemple la saga de 28 anys després, que realment Alex Garland està fent un guió brutal i s'ho està passant de meravella, vinga, molt salvatge, o la duríssima i magnífica, aquest sí que és un excel·lent, The Road, la carretera. Sisplau, si us agrada l'apocalíptic dur, molt dur, la carretera, l'heu de veure, amb Viggo Mortensen. Uf! I és que podria estar parlant de cinema apocalíptic moltes hores, perquè és un gènere que m'encanta, tinc una debilitat especial per ell. Però tornem a la pel·lícula, Finch. L'actor principal i únic humà de la pel·lícula és Tom Hanks, qui porta tot el pes de la pel·lícula. I és que ho pot fer, és que és un actor fantàstic. Realment va començar amb comèdies molt lleugeres i ara s'ha fet un actor de nivell que simplement amb una sola mirada ja et captiva. Fantàstic. Però atenció, li està molt a sobre el robot, la millor creació de la pel·lícula. Realment és molt tendret. Un robot que t'arriba aquí al cor. Aquí estem a una pel·lícula apocalíptica reflexiva. Per això és més gaudible i tot una raresa que potser la gent no ha acabat de captar l'interès, però és molt bona. Fans de les pel·lícules apocalíptiques, però que no hi hagi sang i fetge. Vinga, va, reflexives. Amb un puntet dolcet, també. Vinga, va, que és molt tendre el robot. Jo m'hi he enamorat. No puc fer més. Va, és molt entretinguda. S'ha de veure. Apa, animeu-vos. Finch. D'acord? En Apple TV.
Moltes gràcies per estar a l'altre cantó de la pantalla i fins la propera.